us contarem una història que va passar un dia de primavera que una eixerida rateta que escombrava l'escaleta de l'entrada del castell que hi havia enmig del bosc. Ves per on es va trobar 3 euros que lluentejaven com la plata. I es va dir la rateta: Què em faré aquests 3 euros? Si em compro natillers, em farà males tendedes. Si em compro un gelat, em cauré els queixats. I doncs, què em poder fer? la rateta balancejava així això el seu petit capet i pensava què podria fer d'aquells dinerets. I de prompte diu: Ai, això ho sé, aniré a Barri Nord de Lleva, em compraré un llaç amb el color verd de Sermatir, el lliuraré al meu cap i com serà la rateta més bonique de poc, trobaré el meritet més guapet de tots. I sí. La rateta va anar al mercat dels barris nord i es va comprar un llaç, el més acolorit que va trobar. I presumida com era, se'l va posar entre orella i orella cada vegada que escombrava l'escaleta. I un dia de sol radiant que va passar per allí un cangur galant, acostant-se-li de prop, tot amorós, li va dir el cangur a la rateta: Rateta, rateta, te voldries casar amb mi? Ai, no pas, el podré parlar, estaràs no m'agradaria i massa caràcter per a mi. I el cangur va marxar trist, perquè de totes les ratetes que coneixia, aquella era la més bonica que havia conegut. Però ves per on a poc se li apropà una oca de plomatge blanc. I escolteu el que li va dir l'oca a la rateta. Va, que va casar amb mi, bonica. Jo capo a meus Ai, no m'agradaria la podré veu tan corcona, si n'és mort i el caminar que feu els nostres pastors. I l'oca, tanmateix com el cangur, va marxar trista. Però com al bosc hi viuen molts animals, molts, que els conec a tots, i ells me coneixen a mi, no va tardar a passar per allí un espavilat porquet que entre grunys i grunys, oiteu què li va dir. Rateta, que ets tan boniqueta, que ets podràs casar amb mi, que tinc el cas que més t'agrada a la gent. Ai, no, quan parleu em sembla roqueu, ni de dia em deixaré dormir. I el jove porquet, que s'havia empolistrat per festejar la rateta, també semblava disgustat, perquè no s'esperava aquella negativa. Però heus aquí que poc, un ase que per allí passava, agradant-li l'estil com la rateta escombrava l'escaleta, polint-se les orelletes, se li acostà i l'ase li va dir així. Tu que estàs boniqueta, tu que vull casar-me
Potser el passejaries, te posaries a sobre i potser la passejaries com una reina, potser. Sí. Ah! Ai, no, que tens unes orelles molt llargues i si durant el passeig caigués em podria fer mal. I aquell rateta que presumia de llacet va tornar a refusar un pretendent. Però atenció, que un nou pretendent que tenia per nom Caragol, en veure com presumia d'allà la rateta, se li acabà sense descoll i li va dir amb fina veu: Rateta, et vols casar amb mi? Soc lent, però segur. Petit, però valent. I tinc la closca de l'oest del bosc, on trec el cap quan surt el sol, després d'un dia ben plujós. Ai, no pas, ets massa xiquet a mi. I el barret i les antenes que portes al cap no són elegants. I una vegada més, la rateta donava carabassa a un altre animal del món. Però vet aquí, que un gat que feia estona que l'espiava, posant-se placa al seu bigoti, se li acostà amb mala intenció i amb un fals ramiau li va dir així al gat: Gatita, yo soy un macho. Tú te casas conmigo porque soy un macho. Ai, sí, dius que ets valent i m'agradaria molt el teva veu. I així va ser com el gat i la rateta, agafadets de la poteta, van anar a trobar les jutges del castell perquè els casés amb els costums de moda que hi havia al bosc. Hola, rateta i gatet. Heu vingut aquí per casar-vos i fer-vos una parella de fet. Rateta, et vols casar amb aquest gatet tan valent? Gatet valent, et vols casar amb aquesta rateta tan presumideta? Clar. Claro! Gatet, matrimoni per sempre! Visca els nuvis! Visca! I la rateta, per celebrar la boda, va posar l'olla al foc per fer el clàssic dinar del bosc. I en adonar-se que li faltaven herbes aromàtiques per donar bon gust al brou, li va dir al seu espòs: Meu, em falta un dat de carn per olla que conió em busque un tros temperat. Però com que el gat es va casar amb la rateta presumida, no com pas per menjar un caldo de carn i de sopa de romaní, sinó per menjar-se a la rateta. Ai! Va saltar sobre la rateta dient-li: què li vas dir, rateta? Ajudem-me, el gat vol menjar. Yo voy a mirar a ti, gatita. I la rateta es va girar espantada i el gat només li va poder mossegar la cua. Per què? En veure la feresa dels ulls atigrats del gat, sense pensar-se en apagar el foc que feia bullir l'olla, va córrer cap al bosc demanant socors i el gat darrere d'ella perseguint-la sense parar. Però per sort per ella, aquest enamorat que s'havia ben mudat tot just feia una estona per festejar la bonica rateta i als crits de la rateta es va donar compte del que passava i va córrer com un llamp per auxiliar la rateta. I li va dir el porquet a la rateta. Soc un porquet molt valent i soc just perquè em vaig salvar
del lloc. I el porquet, que de llest en tenia un gruny llarg, en un tres i no res, va fer fugir el traïdor, salvant a la rateta de les seves perilloses urpes. Després de consolar-la, afinant el porquet els grunys, com es fa amb el contrabaix, van fer el camí de tornada envoltats de la música que fa les fulles de les arbredes quan les acaricia l'oratge i es deixava al resguard del seu cant. Mirant-los tota l'estona, embadalits, aquells actors i actores com l'Ignasi, la Júlia, la Mireia, la Carme, la Paula, el Jordi i el Jean-Pierre, han estat ells els que han proposat els canvis de personatge del conte original i els indrets, els objectes i els fets. I com ho van fer? Doncs amb les eines de la seva innovadora i valuosa creativitat, amanida en tot moment per la infatigable tendresa de Maite Teixidor.